Igualtat és un mot que es repeteix constantment avui en dia. Però seguim catalogant les activitats segons el gènere? Encara ens sorprèn algú que no segueix el patró? Realment vivim en una societat lliure d'estigmes? En aquest programa donarem veu a qui trenca amb els estereotips. Benvinguts a Rol de Gènere. Pues jo em dic Albert Amores i el que faig és poliesport. Bueno, la veritat és que quan jo era petit no m'havia cridat mai l'atenció perquè jo no sabia el que era. I doncs un dia a l'escola jo m'agradava penjar-me de les porteries, de les barres de les porteries, i tenia un professor al col·le que ell feia poliesport. I em va dir, per què no t'apuntes? I al final ho vaig provar i em va encantar. Aquest club es diu Armup Studio. Jo vaig començar aquí. Vaig venir un dia perquè el meu professor em va donar la direcció on feien classes de poliesport i jo, com estava interessat en provar-ho, vaig venir un dia amb la meva mare, vam venir aquí i hi havia dos professors, em van dir que m'apuntés i vaig començar a principiants i al final vaig acabar l'equip de competició. I vaig començar des del 9 anys aquí, a Armup Studio. Primer tenia uns altres professors que ara viuen a Finlàndia. I les primeres competicions que vam fer, bueno, la primera que vam anar és al regional, després al campionat nacional, i el primer any ja vam classificar cap al mundial, tant individual com a doble. Amb el meu ambient m'he sentit sempre molt apoyat, en plan, jo els hi vaig explicar el que era i em van dir que perfecte, que ho provés, que els hi digués on era i jo vaig provar. En tot moment estava apoyat. Bueno, clar, depèn de la persona. Normalment jo mai m'he sentit mai discriminat, però sí que és veritat que hi ha gent que no ho entén i en quan ho veu ja entén que és un esport. Però si no ho saps i li expliques que és amb una barra i tot, no ho acaben d'entendre del tot bé i doncs sí que potser hi ha una mica de discriminació. Però en quan veuen un vídeo o qualsevol cosa ja saben que és un esport com qualsevol. A veure, pues, els estereotips pues, que semblen striptease, i que, clar, fer-ho un home no és molt normal, i menys un nen, perquè homes adults sí que hi ha bastants, però un nen és molt estrany veure-ho. Per almenys aquí a Espanya, després ja, si anem a Rússia o així, sí que hi ha molts més nens que estan entrenant poliesport. Bueno, cada vegada hi ha més, sí que és veritat que adults hi ha un munt de nois i hi ha moltíssim de nivell, però a nens, primer jo vaig començar a competir amb les dones i quan va començar a haver més nens, jo vaig començar a competir amb nens i ara ja estic competint amb nens. No hi ha molts, però sí que hi ha bastants, alguns.
Bueno, clar, jo el meu primer ídol que vaig tenir va ser el meu entrenador, que també era un home, que per mi ho feia tot perfecte, o sigui, clar, era el meu entrenador i era el meu referent i jo volia imitar-lo amb ell. I després, quan vaig començar a competir, a part del meu entrenador, també vaig veure molts més homes que ho feien molt bé i que m'agradaria ser com ells. Des dels últims 3 anys jo he vist que hi ha molta més gent i això ja no es veu com algo com més... És algo més conegut, que ja es veu més com un esport i no és algo tan raro. Ja és més semblant a l'esport o a un art, no com algo que es veu normalment a un club, sinó cada vegada s'assembla més a la gimnàsia rítmica o a qualsevol gimnàsia que hi hagi, gimnàsia artística o gimnàsia rítmica. Sí que es pot viure d'això, del poliesport. Abans a les competicions no pagaven, però ara cada vegada hi ha algunes competicions que ja si guanyes et comencen a pagar. A lo millor no és molt, però sí que comencen. Però la majoria de persones que jo he conegut professionalment que es dediquen només al poliesport com al seu treball, o porten un gimnàs o són entrenadors. Però només vivint de competir és molt difícil, de moment. A lo millor d'aquí uns anys sí que serà possible. A veure, jo personalment, aquesta és la meva opinió, tindria que estar als Jocs Olímpics perquè la gent ho comencés a conèixer més i es veiés encara més com un esport. Pues jo li diria que no faci cas a el que li diguin i que faci el que a ella li agrada, que si de veritat vol començar, val la pena. A mi m'ha passat i m'ha valgut la pena.
Jo a l'Albert del passat li diria que va fer molt bé en fer poliesport i provar-ho, perquè ara mateix és una de les coses que més m'agrada i que no m'arrepenteixo d'haver-ho fet.